I ara obrim una nova secció, obrim un nou espai. Anem a parlar, ho hem vist al sumari, d'una jornada interessant, jornada dedicada als arrossos, jornada gastronòmica al restaurant Quico Port a Oliva. Nosaltres vam estar allí el passat divendres per a mostrar-los un exemple del que poden trobar. Ja saben que preparen prou de 20 arrossos distints en les seves distintes modalitats, melosos, caldosos, secs en paella. Nosaltres vam estar divendres i aquest és un dels exemples del que allí es poden trobar. La platja d'Oliva, al sud de la Safor, és una de les més privilegiades per la seva tranquil·litat. Estem al febrer i la temperatura no convida a donar un bany, però fem un passeig i parem junt al port esportiu per a tastar el producte que ha fet internacional la cuina valenciana. Els arrossos valencians tradicionals han envaït les cuines dels millors restaurants. Avui hem vingut fins a la platja Oliva, al restaurant Quico Port, que està celebrant les seues jornades gastronòmiques. Més de 20 arrossos preparen durant aquests dies. Nosaltres hem quedat amb el seu cap de sala, amb Raül, per a veure què és el que tenen per avui. Passem cap a dins a veure què ens conta. Hola, molt bé, bona vespre. Soc Raül i soc el mestre del restaurant Quico Port i estem així a la platja d'Oliva i un any més hem arribat a les 12es jornades gastronòmiques. Sap que prepareu un arròs exquisit. La veritat que sí, esta setmana estem en els melosos i avui concretament tenim l'arròs melós en fesols i naps. Molt bé, anem a passar cap al mig per provar-lo. Molt bé, anem per aquí. Què tenim per a començar? Doncs mireu, tots els dies tinguem, el menú està basat en 3 entradetes típiques. Avui concretament tenim els embotits de la zona, que n'hi ha 5 classes d'embotits, els caragols en ceba i tomaca i la coca típica de Dacsa, que du un relleno de nou, tomaca. Vos deixo que acabo de disfrutar en les entradetes i després ja seguirem en l'arròs del dia. Seguint els consells del personal del Quico Port, provem els seus productes. La coca exquisita. L'embotit de la terra és digne de bons paladars. Tampoc es van poder resistir a provar els caragols amb ceba. Molt bé, doncs així tinguem ja el plat estrella, l'arrosset en fesols i naps, les penquetes i res, ja mos queda provar-lo i a disfrutar. Ja sabeu on estem, que estem així a la platja d'Oliva i han fet un menú per a totes les butxaques, 20 eurets i la beguda a part. I per acabar tinguem 3 postres també valencians, com la carabassa al forn, les peres al vi o la coca en jaune en xocolata calent. Res, molt bé. Ja sabeu que fins al 28 de febrer anem a estar així en els menús de les jornades gastronòmiques i també cada divendres per les nits fem el menú en el maridatge de vins, unes cates. Res, vos espero que vos hagi agradat. Adéu. Hem tastat un arròs fet per mans professionals però amb un sabor casolà. Durant esta setmana podreu trobar arrossos al forn, cada dia un diferent, amb tonyina, cigrons, costelletes. Nosaltres segur que tornem. Fins la pròxima.